Hola, bona tarda. Jo sóc Arnaldella Cavaller i ara us vaig a explicar el meu llibre preferit per a Sant Jordi. Se diu Diari del Grec, la gran desfeta. És un llibre que tracta d'un nen que va a l'institut i només té un amic. Conjuntament, ells dos fan moltes aventures. Se tracta que és hivern i hi ha dues parts de la ciutat, la que té una muntanya i la que és plana. A l'estiu, els que tenen la part plana estan divertint-s'ho bé, perquè allí poden jugar pel carrer i les pilotes no caben cap avall. Però a l'hivern, la part de la muntanya és més bona pels trineus perquè te pots tirar per la costa. Finalment, els dos barris fan una baralla i comencen a tirar-se boles de neu i finalment acaben guanyant els de la part baixa perquè n'eren més. I al final tots són amics. Finalment, este llibre, sobre la meva conclusió, volia dir que està molt bé perquè és divertit i entretingut de llegir. No porta tant de text i sempre té una possibilitat bona. Bona Diada de Sant Jordi.